A més, l'Església Catòlica estava dividida en dos, ja que hi havia dos papes enfrontats. L'un a Roma i l'altre a la ciutat francesa d'Avinyó. Enmig de tot això, l'any 1410, mor a Barcelona el rei Martí l'Humà, sense deixar descendència legítima ni haver designat successor. Quin desastre, Déu meu. Mort el rei Martí l'Humà, s'acaben els reis del Casal de Barcelona. Tens raó, conseller Fiveller. És una situació absolutament nova des del temps de Guifré el Pilós. Ara el tron reial ha quedat buit. Qui l'ocuparà? Aquests són els dos candidats al tron. Ells mateixos ens faran la seva presentació. Soc Jaume d'Urgell, soc català i em corresponen els drets al tron perquè soc fill de Pere d'Aragó, comte d'Urgell i besnet del rei Alfons el Benigne. Yo soy Fernando Trastámara, también llamado de Antequera, hermano menor del rey de Castilla, Enrique III, por lo que tengo más derecho al trono que vos. I aquests són els teus drets per voler ser rei? También soy nieto del gran rey catalán Pere el Cerimoniós. Además, mi poder reside en los muchos partidarios que me siguen en Aragón y Valencia. Em sembla que el millor que poden fer els dos pretendents és jugar-se el tron a cara o creu. Com que no hi havia acord per elegir nou rei, es van reunir a la vila de Casp l'any 1412 tres representants de cada regne de la corona, 3 per Catalunya i Mallorca, 3 per Aragó i 3 per València, un dels quals era Sant Vicent Ferrer. Fernando de Trastámara és molt ric i un gran guerrer. Ho va demostrar quan va enfonsar l'esquadra dels sultans aliats a l'estret i no fa pas massa temps quan va conquerir Antequera als moros. Però és castellà i no en sap res de nosaltres. No coneix la nostra llengua ni els nostres costums. Però ell és l'únic que podrà deturar el cisma que fa que hi hagi dos papes, i heu de pensar que sense cisma hi haurà pau i s'acabaran les guerres. Jo, fra Vicent Ferrer, voto a favor de Fernando de Trastámara, o dit també d'Antequera. Jo també el voto. Nosaltres 3, els d'Aragó, també votem Fernando. Després de pensar-m'ho bé, jo també voto Fernando. 2 vots de València, 3 dels aragonesos i un del català. Ha guanyat Fernando de Antequera.